Heus ací el calendari de films i sèries esdevenidores de Star Wars del 2026 i més enllà. Maul Shadow Lord. El primer projecte que veurem serà aquesta sèrie animada centrada en l'antic Darth Maul sobre com cerca de reconstruir el seu sindicat criminal. S'estrenarà el 6 d'abril. The Mandalorian en Grogu. L'esperat retorn de Star Wars als cinemes ens arribarà amb aquest film que continuarà els esdeveniments de la sèrie de The Mandalorian. S'estrenarà el 22 de maig. Visions Presents, The Ninth Jedi. Un altre projecte del 2026 serà aquesta minissèrie animada que serà una continuació dels 2 episodis de Visions del mateix nom. Encara no té pas data d'estrena, però la podrem veure en algun moment de l'any. Ahsoka temporada 2. La segona temporada de la nostra Togruta favorita encara no té pas data d'estrena. El rodatge ja s'ha acabat i en teoria s'hauria d'estrenar en algun moment de 2026, possiblement entre agost i setembre, tot i que veurem si finalment es retarda. Starfighter. El següent film que arribarà als cinemes després de The Mandalorian en Grogu serà aquest dirigit per Shawn Levy i protagonitzat per Ryan Gosling. Situat uns 5 anys després de l'ascens de Skywalker, el film estirarà la cronologia cap al futur més llunyà fins a la data. S'estrenarà el 28 de maig de 2027. I altres projectes menys definits però que són en desenvolupament i ens arribaran després de tots aquests que he dit són el film d'en Dave Filoni del Mandovers / Nova República, el film del Nou Ordre Jedi amb Rey Skywalker de Sharmeen Obaid-Chinoy i la trilogia de Simon Kinberg, que veurem si finalment seran els episodis 10, 11 i 12 o no. Hi ha alguns projectes més, però el seu estat encara és més incert i podríem dir que ara mateix són al congelador.